boliaina, papallona i palometa. Estos tres noms fan referència al mateix insecte. Sovint pensem que la lletja és la palometa i la bonica és la papallona, però en realitat són geosinònims, on palometa i boliaina són quasi hegemònics en català occidental, però no únics, i papallona és quasi hegemònic en català oriental, però no únic. Sovint pensem també que en castellà només es diu mariposa, la qual cosa és falsa. Simplement en manxec trobem palomita, palomica, palomilla, i en la RAE apareix palomilla, pajarilla o paulilla, que són palometes nocturnes. Però no hem de confondre aquest insecte amb les arnes, que equival al castellà polillas. Les arnes no són papallones, però sí que és de veres, les arnes també són nomenades pinyes, queres, palometes o corcs de la roba, perquè corquen, foraden la roba, així com alguns aliments, i són nocturns. Boliaina i estos derivats provenen de volar. Del llatí palumba, que volia dir colom salvatge, provenen paloma i el diminutiu palometa. I si jo fora vosaltres, ara pararia el vídeo, de papilione provenen totes aquestes formes. Llegiu-les. La forma precedent a papallona era un papalló, en masculí, així com en francès, un papillon. I tu, com ho dius en la teua localitat? Au, cacau.